Antònia Cosidó, del Centre d'Estudis Demogràfics, i bàsicament el que espero d'aquest curs és que em doni eines, mètodes, tot el procés de com arribar a fer la transferència en ciències socials. Sí? Els mecanismes, com contactar, idees, com contactar amb els investigadors, com treure profit del que tenim i veure quines expectatives tenim de transferència. Bé, jo soc la Marta Fontanals, soc tècnic de transferència del coneixement i recerca responsable a l'Institut Català de Paleontologia Humana i Evolució Social. Aquest viatge em fa especial il·lusió, o n'espero moltíssim, però des de dos punts de vista. Primera, per les interaccions que farem entre persones de diferents centres, però que tots estem vinculats a les ciències socials i humanitats, perquè podem crear moltes sinergies entre nosaltres. I per altra banda, doncs, la visita a l'Eire, el treball amb la Jèssica, jo n'espero trobar oportunitats que s'amoguin altres punts de vista, que jo penso que en el treball en el meu centre, moltes vegades amb el dia a dia i moltes vegades amb la manca també de referents o de formació específica en ciències socials i humanitats, no tenim. Hola, soc l'Antoni Rosas, de l'Institut Català de Recerca en Patrimoni Cultural, i l'estada a la Universitat de Leiden serveix per conèixer casos vinculats a l'ús de diferents eines i la transferència en casos vinculats al patrimoni cultural.